Benvingudes i benvinguts al Zona UFEC, l'espai de l'esport federat. Començarem el nostre repàs al món esportiu amb les finals del Campionat de Catalunya demà de 4 i mig. Al Campionat de Catalunya Júnior disputat a la Mar Vella de Barcelona coneixerem tres futures estrelles del taekwondo català. I a més repassarem el Campionat de Catalunya a Sell de tenis taula i hoquei. Conocía a un amigo de Bilbao que vivía aquí, que solía venir aquí él y otra amiga. Me comentaron que había femenino y bueno, vine un día a probar y vi que el ambiente era elegante y me quedé. Nunca había jugado. He tenido que venir a Barcelona para jugar. Al final también cuando vienes a una ciudad nueva tienes que conocer a la gente y te animas a todo, ¿no? Me gusta el ambiente, me gusta desde el principio y luego ya siempre todo deporte engancha, ¿no? Supongo. Tinc 14 anys i ja fa 6 anys que jugo a pilota. Jo era petita, en plan, i els meus pares van començar a venir aquí amb més gent, més nens que juguen aquí, i doncs vaig començar a jugar i fins ara. M'agrada molt jugar a la pilota, ja que és un esport competitiu i a mi m'agrada la competició. Em porto molt bé amb la Yosune, la contrària. Ja havia jugat contra ella. L'altre partit el vaig perdre, però aquest l'he guanyat. Jo vinc aquí al Passeig Maragall. Bueno, uns pares viuen aquí i de petit veníem aquí a aprendre alguna cosa i així. Hi havia una escola amb 4 o 5 xavals i em van dir, oi, vols apuntar-te, no sé què, vaig baixar, em va començar a agradar i ara porto ja bastant de temps aquí. Que és dels pocs esports que no estàs enfrontat amb l'altre, sinó que estàs de costat. També hi ha molta, no sé, lleialtat, poder. Els contrincants es canvien al mateix vestuari, que això no passa a quasi cap esport, no sé, ho trobo guapíssim. M'agrada molt. Doncs els meus amics primer venien a veure'm i ara hi ha 5 que ja s'han apuntat, que estan allà dalt i cada vegada són més. I els agrada i ja et dic, per l'ambient i així ens ho passem tot bé. Bueno, ja fa molts anys jo anava a un col·legi dels Maristes a Igualada, que hi havia uns germanos que eren de Navarra, i a partir d'aquí doncs m'hi vaig començar a aficionar. Llavors, gràcies al president del meu club, el senyor Lluís Bages Teixidor, ens va aficionar tota una colla de nanos i a mi sempre m'ha agradat molt i segueixo jugant. Aquest esport té la gràcia de quan has de treure el nervi per fer córrer la pilota i et pots desfogar doncs, contra la paret, pots picar tot el fort que puguis i bueno, té aquesta gràcia i a mi m'agrada molt. Juego desde los 5 años, llevo 18 años jugando a esto. Yo soy vasco, como mi adversario. Él es de Donosti, yo soy de Marquina, del pueblo de Vizcaya. Y vine el año pasado para estudiar y bueno, ahora estoy trabajando aquí y muy a gusto, la verdad. Hace bien a la pelota porque no es tanto competitiva, es más educativa, formativa. Y eso creo que ahí en País Vasco, por desgracia, en algunos sitios se está perdiendo. Y si te educas o aprendes este deporte y te gusta, quieres jugar hasta los 50, hasta que puedas. Como has visto hoy, ha habido señores que con 50 juegan y ojalá algún día pueda llegar yo a eso. Y eso es muy, muy gratificante para mí, que me gusta este deporte y se agradece. Eso, por ejemplo, en el País Vasco no pasa. Después de 26 la gente ya lo deja, pero que es nivel competitivo. Y se agradece que sea tan familiar, tan amigable jugar aquí. Para mí es muy importante participar en este campeonato porque te da acceso a ir al campeonato de España con la selección catalana y tener un privilegio para ver si puedes conseguir ir al campeonato de Europa Junior.
ver un poco el nivel que tengo en mi categoría de Cataluña para luego que conseguir ir al de España con la selección. Y era un poco ver el nivel que tengo para Cataluña, ya que en el de España también lo sé más o menos. Pero es eso, intentar prepararme cuando pueda ir al centro de alto rendimiento y ver el nivel. Jo m'havia mentalitat per a venir a per totes, però sobretot per fer-ho bé, disfrutar i fer-ho el millor possible. Sense la pressió aquesta de, buah, tinc que guanyar, perquè si no els altres què diran, saps? No, això se queda a casa. La veritat és que estar allà al CAR és una mica dur, però és el que jo volia, perquè clar, tens que combinar l'esport amb els estudis i vulguis o no, se fa complicat i més estudiar en batxillerat. Sí, moltes vegades això passa, que la gent vol guanyar-te per dir, mira, he guanyat alguna del CAR. Però la veritat és que, tal com ho parlem allà al CAR, això no és una cosa que ens té que influir, ja que no ens hem de posar aquesta pressió. No hem de guanyar, sinó que hem d'anar a venir-ho a xalar i a fer-ho bé. Lo que tienes de pensar en estos campeonatos es que tú eres el mejor, nadie va a poder contigo y tienes de darlo todo porque más de uno te tiene ya fichado y quiere tu puesto sí o sí. Bueno, pues sin querer hacerlo lo mejor posible, entrenar para ello e intentar mejorarse para ir a la competición y hacerlo lo mejor posible. Con tus cualidades ir a la competición y enseñarlas. He començat una mica com distreta, per dir-ho d'una manera, però després he aconseguit centrar-me altra vegada i ho he pogut acabar i tindre un bon final. Tot i que, clar, hem anat al punt d'or i he guanyat per registres. Obtenir medalla al campionat d'Espanya i classificar-me al campionat multieuropeu que es farà a Bulgària, ja que si et classifiques te'n vas directe a l'europeu. Estem al pavelló de Juneda. Avui juguem al campionat de Catalunya de la temporada 2018-2019. Tenim 7 equips distribuïts en dos grups. Grups per nivell de joc, un nivell de joc bo, que està compost per 3 equips, i un per nivell intermig, que està compost per 4 equips. Aproximadament tindrem uns 90 esportistes fent aquesta activitat de hockey interior. Empecé porque me lo dijo un profesor. Sí, un profesor. Y al principio no me agradaba, pero luego ya sí. Me gusta, me lo paso muy bien con mi equipo. Me gusta tanto entrenar como jugar los partidos. Estem a Borges Blanques, estem celebrant el Campionat de Catalunya de tenis taula, el 33 edició, per ser més exacte. N'hi ha 18 de tota Catalunya i participants crec que són 125-130. 17 grups de nivells per poder fer un torneig una miqueta equitatiu amb tots els jugadors i que tothom hi pugui participar. Aquí avui, bueno, m'ha jugat molt bé i he guanyat la medalla d'or. Molt content, molt feliç i amb això agafo com noves experiències i això em fa tenir mentalitat encara més positiva i millor per de cara a l'any que ve o quan es torni a fer, vaja, i torni a venir. M'agrada perquè coneixo gent nova, hi puc parlar, converso, m'expliquen coses, jo també explico diferents coses i conèixer gent nova de diferents centres també està bé. Soc el més petit de jugar aquí, tinc 3 anys, perquè a mi m'agrada molt tenir taula. Jo vaig jugar als Jocs Olímpics d'Andorra i me'n vaig quedar primer. Avui queda segon perquè he lluitat al campió. Tenis taula el que aporta és que és un esport individual, però també hi ha els equips, no? I entre ells també s'ajuden molt. Però després l'esforç és individual i això és una cosa
que els atrau bastant en els nanos aquests, no?